estic decidint aviam quin molla faig servir per les postres d'avui. Intento ser original i m'he inspirat una mica en un pastís, digue-li pa, que fan els portuguesos. Em sembla que em quedaré aquest per fer un brioche de trufa. Comencem, hem de pesar coses, aquí, taro, i agafaré 400 grams de farina de força. Com que portarà molt greix i tot, necessitem que sigui d'aquesta de força, i que siguin 400 grams. Per això posem la balança, que de vegades si amb això no, saps, allò de ho faria a ojo, doncs a ojo no va bé. Ja. Després posem 20 grams de llevat, això és fàcil, són els 20 grams, i 50 grams de mantega. Per tant, agafo... Això són 50 grams. Això és com ser, eh? No cal tallar. Aquí. I ho poso tot cap dins. I ara ens toca una mica fer pastetes, perquè ens interessa que s'integri tot molt bé. Farina de força és aquesta que ens fa aquesta, que ens aglutina molt més, ens capta tot aquest greix. I sempre que anem a fer un tipus de pa o de pessic que el vulguem fer molt humit, molt greixós, doncs és la més adequada. Tenim aquesta textura sorrenca, sembla una mica una sorra de platja d'aquesta fina, però no seria de la Costa Brava, però és aquesta textura la que necessitem. Així està tot ben barrejat, em rento les mans i ja hi podem anar afegint la resta d'ingredients per fer el pastor. Poso un pot i 250 grams de llet a escalfar, però no s'ha d'escalfar molt, no ha ni de bullir, eh? Hauria d'estar tèbies, perquè així de seguida s'incorpora, és més fàcil i es fa molt més ràpid la pasta. Seria aquella temperatura, allò si estiguéssim fent un biberó per una criatura, mirar que no, doncs això. Ja, de seguida s'escalfa, ho deixo aquí. Agafo dos ous, que també li hem d'afegir. I batem, com si anéssim a fer una truita. Pols de sal. El sucre. Complicant la vida, posarem 30 grams. I aquí tinc vainilla. Anem a aromatitzar això una mica. Trec la polpa, un tallet, i després agafo tota la polpa. Un cop tinc la polpa, la posaré aquí dins mateix. Després això s'acaba de barrejar. Com si féssim el volcà i poso la llet al mig. Això ara ja pastar-ho amb els dits serà més complicat, us ensenyaré, però la gràcia també ho fa que al principi se t'enganxa molt, és pràcticament no es pot treballar, i després ja es pot treballar, ja no se t'enganxa tant, quan el gluten actua. I ara aquí. Torno a fer com una mena de volcà, fins a afegir-hi l'ou. Incorporo una mica tota la pasterada. Ho amassem amb les varetes elèctriques i ara us ensenyo com queda d'elàstic. Mireu això, com queda. Si ara això ho féssim amb les mans, no hi hauria manera de treure-s'ho. Tota l'estona se'ns va enganxant. Ara el deixarem de repòs aquí, filmat a pell, una hora. Després veureu que ja no s'enganxa tant. Aquí tinc el paper film. Això encara és aquell enganxós, però si ara faig així, se'n va. Ja no queda tan enganxós, enganxós és, eh? Però, veieu, si no vull, no es queda brut. Ha començat a actuar el gluten. I el que també ha començat a actuar és el llevat. Trec tota la pasta a fora.
I dic que ha començat a actuar el llevat, perquè ara el que hi notem també és que està molt més inflat. Una mica de farina i tiro el pastor aquí dins. I faig servir una espàtula, això qualsevol cosa que tingueu així per casa recta, fins i tot podria ser amb el mateix ganivet. I farem 7 boletes. Tot això està inspirat en una mena de brioche portuguès que fan així tot rodó. Trobo molt... per fer-ho una mica diferent. Perquè també què passa? Cada Sant Joan et trobes el mateix. Si fas la coca de fruita, que tothom ja també una mica se l'espera, a mi no m'agrada la cirereta, a mi no m'agrada el meló, a mi no, saps? I després estàs amb aquest problema una mica. Per solucionar-ho, fàcil, fes una altra cosa. I ja n'he fet de moltes. I així dic, com ho pot ser que sigui una mica original, sigui més cruixent, menys, com si fos una coca de forner? Vaig pensar, coi, fes-ho amb un brioix. I aquí, que tinc el motlle, necessito que perquè em llevi bé i perquè no s'enganxi, posar-hi una mica de mantega i després farina. Bé, estic dient això que és per Sant Joan, perquè estem a Sant Joan, però aquest tipus de brioix pot ser per qualsevol cosa. Una vegada està ben empastifat, tiraré una mica de farina, no gaire tampoc, així. Llogo i poso aquesta bola més gran al mig. Dono la forma i la poso aquí. I després vaig posant les més petites, les més menudes, al voltant. Tot això ara amb el llevat ens continuarà llevant. Per tant, una vegada ho tinguem així, van inflant i van agafant més cos. Jo tinc ganes ja de veure com ha quedat. I batré un ou perquè ho pintarem per sobre, que ens quedi ben daurat. La cocció que li farem al forn serà més suau de les que faig normalment, allò dels 220 o 200, bueno, o tota castanya. El TC, saps? Apreto el forn, TC, tota castanya. I més d'una vegada em pregunteu com ha de ser el forn. S'ha de dur turbo. O si li posem el vent, si per dalt, per baix, per la dreta, per l'esquerra, el forn ha de ser calent tot ell, per tant, s'ha d'escalfar tot, tant per dalt com per baix. El que no cal és que això es gratini, llavors aquells que tenen el gratinador no. I el del vent tampoc li cal, perquè a més t'ho assecaria. Per tant, ha de ser el forn normal, sense turbos, ni vents, ni coses, i ja està, que tingui escalfor tot arreu, i que ja estigui calent quan li entris, que no posem el forn, saps? Mira això, com ho tenim. Ja ha inflat, ja s'enganxen les boletes, veieu? I ara ho pintarem. I després fem l'últim llevat aquí al forn. Per pintar, anem posant l'ou. I tot aquest brioix portuguès, a part que les proporcions i que si la vainilla i algunes coses, bueno, com sempre, que ho faig a la meva manera, diguéssim, amb més rock and roll. Ara seria posar-lo al forn i ja el tindríem. Ja ho tinc, i cap al forn. Mitja hora a 180 graus. Posaré 2 dits d'aigua per preparar el bany-maria, per desfer la xocolata, per fer la trufa. Tot plegat, el que ens interessa és que el bol, aquest que hi poso a sobre, toqui el cul, va, fantàstic. I posarem a desfer aquesta xocolata de 72%, que sigui una xocolata intensa. Poso l'altra, així, just la meitat, i tenim aquests 150 grams que es vagin desfent. Aquesta ho guardo per picar. I aquí tinc les làmines aquestes de gelatina, n'agafo un parell. I les posarem a hidratar amb aigua freda. Aquesta sí que sigui mineral, ja. Això s'hidrata molt ràpid, eh? En 5 minuts en tenim prou.
I això ho fem bàsicament perquè ens aguanti molt més la trufa aquesta que farem, que la nata, si ho féssim simplement amb nata muntada, ens aguantaria molta estona més dreta. Llavors això et permet fer-ho ara, per exemple, al matí o a mitja tarda i menjar-ho per sopar. Ben desfet, queda molt poquet. Ja hi puc afegir la gelatina, que ja és hidratada, veieu? Poso dins. El que sí que de seguida es nota quan fas això és que et queda molt més brillant. I fred. També et queda més fred una altra vegada. I un cop ho tinc així, aquí. I ja ens agafa més textura, ja ho notem, eh? Que... clac, clac. I això ja ho traiem a fora. I me'n vaig a la nevera a buscar la nata, que necessitem ja afegir-hi. I aquí tinc el bol, la nata, i anem a muntar. Sembla que estigui ben fred, poso el bol també ben fred, perquè així es munta abans. I la nata ha de ser una nata amb un 35% de matèria grassa. Si hem de muntar, de cuinar, doncs l'ha de muntar. Molt important, no estic posant sucre. Aquí no li cal sucre, que això ja és prou dolç. Aquí tenim el punt. El punt de la nata hauria de ser just aquest, que no ens passem de muntar-la, que després quan queda com si fes uns grumolls. Un moment ja ho tenim aquí, ja tenim la nata així bé. I a més, com que tenim aquesta gelatina aquí, ja ens donarà prou textura. Vaig a treure el pastís, que es vagi atemperant. Mira això. El deixo sobre de la vitroceràmica, que vagi atemperant-se, i vaig acabant de muntar tot això. Això també fora, que no estigui massa calent, el bol aquest, el deixo un moment, i l'afegim de mica en mica, com si fossin pràcticament filets o trossos petits. Aquí. Anem afegint a poc a poc. I ara, sense passar-nos de batre, el que faré és, amb les varetes elèctriques, per això les he guardat aquí, faig l'últim remenat, molt petit, perquè s'incorpori bé del tot i ja està. I un cop ja ho tinc, ompliré tot això en una mànega pastissera que tinc ja preparat i ho deixaré a refredar a la nevera. Tanco i nevera. Només que s'arribi a refredar, no cal molta estona. I això d'aquí... no, ja no crema. Anem a desmotllar. En principi, si ho he fet bé, s'hauria de desmotllar fàcil. Ah, sí. Ja patia. Que bonic queda. Encara està una mica humit. I el tallaré just aquí, que no se'ns desmunti massa, que és l'altre risc. Per tant, s'ha d'intentar tallar el màxim de recte possible, que no sé si ho estic aconseguint per aquí, i una mica allunyat d'aquesta mena de pilotetes que hem anat posant. Que no se'm desmunti. I ara aquí l'hem d'omplir de trufa. M'espero que es refredi una mica més i l'omplim. Tallo la mànega, ja és fred, i ara omplir. Ho haurem d'omplir també a l'homono, perquè si no... El que sí que és interessant és no omplir-lo fins al final, perquè després, quan hi poses la tapa, no et vessi o no et vessi gaire. Sempre pots agafar i passar el dit. Però sí, omplim així. Ara sí. I ara amb cura. Xafadet, i aquella xocolata que deia que em quedava per picar no era ben bé així. Fem una mica i la posarem per sobre. I ja ho tenim. El que passa que, és clar, ara jo no puc, saps? Perquè si venen tots, no puc tastar. Però l'he fet jo i els hi diré, no, és que havia de veure si era o no era brutal. I llavors tallarem un trosset
no gaire gran. No em notaran, falta un trosset. Oh. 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 Mm. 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 Brutal.